Doncs un dels dies que millor recordo potser va ser les primeres setmanes vam fer unes rutes pel territori acompanyats de la psicòloga per donar suport als diferents professionals de totes les bases que tenim distribuïdes arreu del territori. No? Llavors crec que un dels dies que millor recordo va ser un dels dies que vaig anar al Pirineu acompanyat d'aquesta psicòloga i anàvem visitant les bases diferents professionals i recordo que com els professionals, els tècnics, els metges, infermers d'altres bases no? ens preguntaven i tenien molts dubtes i quan important era per nosaltres els comandaments doncs fer aquesta visita, no? Perquè una mica quedàvem com en pau, o sigui, ells necessitaven que nosaltres els resolguéssim els dubtes, però nosaltres necessitàvem estar a prop dels nostres professionals, perquè la situació començava a posar-se complicada, no sabíem, no teníem informació d'on arribaríem i realment doncs, això ens preocupava molt. No? I per mi jo ho recordo com un dia doncs, com amb molta efectivitat al treball, no? Va ser molt eficaç. Per mi el dia més increïble va ser la primera guàrdia. Em va sorprendre la quantitat de pacients que teníem, crítics per traslladar, em va sorprendre el nivell d'implicació de tothom i em va sorprendre que ens mancaven recursos per donar resposta a totes les necessitats. He de dir que és el primer dia el que vaig patir més amb la primera guàrdia i el dia que més em va impressionar de tots. No recordo un dia concret. És una mica la sensació com que et ve una onada i no saps ni d'on et ve i no pots ni reaccionar. De trobar-te de repent sense donar-te ni compte gairebé, de repent enmig de jornades de feina molt intenses, molt dures, amb molta tensió, amb molts dubtes, que has de donar el millor de cadascú i el millor com a grup. Va ser, i em recordaré sempre, en un domicili, una senyora que era una malalta oncològica, que l'havíem de traslladar a un centre hospitalari, i va ser bastant al principi, quan va començar tot, que la família, ni els pacients, estaven assabentats que no podien fer cap acompanyament a l'hospital. Llavors, doncs clar, a l'hora de dir que la senyora l'havíem de traslladar sola, el marit, es va posar a plorar, clar, no sabia quan la podia tornar a veure, la senyora estava bastant delicada i era la imatge aquesta d'anar pel passadís, la senyora havia estat en tractament amb quimio, tota pelona, el senyor posant-li un mocador al cap perquè no passés fred, donant-li petons, dient que sigui molt forta i a nosaltres ens deia insistentment que sisplau, que la cuidéssim, que la deixéssim en bones mans, que era l'únic que tenia, no teníem família i va ser arribar a l'ascensor i jo posar-me a plorar. O sigui, la situació era difícil, era complicada i era bastant dura. Això és un dia que em va quedar bastant. Però sí que és cert que a poc t'ha anat creant moltes inseguretats a nivell progressiu. Des que al principi pensàvem que era una grip i que no passaria res, fins que a poc anaves veient que això anava en sèrio. De manera especial, recuerdo el primer fin de semana, 13, 14 y 15 de marzo. Fue un fin de semana tremendamente demandante, muy especial para nosotros, ya que manejamos mucho material, distribuimos todo el material que salía del SEM para las PCRs, desde el hospital clínica hasta las unidades que tomaban las muestras, y fue un fin de semana larguísimo. Pero recuerdo que fructuoso, salió todo bastante bien, entregamos el material a tiempo y creo que la gente se quedó contenta y se pudo sacar la faena de una manera notable.